Salvador Iduix. Gràcies, president. Senyor Cruzet, no cal ser un diputat experimentat, que per cert vostè tampoc és nou, per saber que aquesta moció de Junts és una operació de blanqueig absolut a totes les seves polítiques antisocials i antilaborals que han votat amb lleis, no amb mocions. Esquerra no la votarà tal com està per 3 raons. Primera, perquè hi ha coses que poden sonar bé, i algunes fins i tot són propostes nostres, però Junts no hi posa el com, i el com és sobirania fiscal i recursos públics. Segona, perquè al centre del text hi ha una contradicció. Volen més serveis, però volen buidar la caixa amb rebaixes als qui més tenen. Un clàssic. Tercera, perquè la credibilitat no es redacta, la credibilitat es vota. I quan ha tocat votar millores socials i laborals, Junts ha votat sempre amb el Partit Popular i amb Vox. Realitat. Dit això, hi ha coses on podem estar d'acord i és important dir-ho. Per exemple, si parlem de reindustrialitzar amb tecnologia neta, nosaltres hi som, hi hem estat i hi serem. Nosaltres defensem i ho hem posat sobre la taula en acords propostes modificar, per exemple, l'impost d'activitats econòmiques, que és l'impost que paguen moltes empreses per operar, per incentivar inversions concretes com instal·lació de motors elèctrics, electrificació de processos o modernització de la indústria. Cap problema. Això al Camp de Tarragona no és una frase única, ho sabem, és treball, és competitivitat i reduir emissions sense perdre llocs de treball. També si parlem de salari mínim adaptat al cost de la vida o ajustat als preus, ens trobaran. Esquerra fa temps que ho defensa. La gent no pot viure de sous que només donen per sobreviure. Ja m'agradaria a mi què dirien vostès en pujades del salari mínim interprofessional. Perquè una cosa és dir-ho en una moció i una altra cosa és a l'hora de votar. I aquí recordo els seus discursos. I si parlem de protegir el sector agrari i davant d'acords comercials com Mercosur, també hi hem estat, hi som i hi serem. Volem la cooperació internacional, sí, però no a costa de rebentar la pagesia i la ramaderia d'aquí. Ara bé, el problema és que Junts, al mateix temps que ens vol colar, al mateix temps que parla d'això, ens vol colar el paquet de sempre, la fiscalitat dels privilegiats. Aquest és el seu programa ocult en aquesta moció, perquè la moció Òmnibus porta 2 peces que ho desmunten tot, absolutament tot. Primera, eliminar l'impost de successions i de donacions. Dit planerament, qui hereta molt, els rics de tota la vida, que paguin molt menys. Que continuï aquesta aristocràcia pels segles dels segles. No. I si hi ha menys impostos, sobretot els que més tenen, significa que hi ha menys recaptació de la Generalitat, i això és menys beques, i això és menys metges, i això és menys dependència, i això és menys escola pública, i això és ideologia d'extrema dreta. Clar i català. Segona, deflactar l'IRPF. Deflactar vol dir moure's els límits dels trams de l'IRPF perquè si els preus pugen no et facin pagar només perquè el sou ha pujat una mica més. Un exemple perquè s'entengui clarament. Si et pugen el sou 50 euros perquè el lloguer i la compra t'han pujat 150, tu no ets més ric. Deflactar evita que et tractin com si ho fossis, correcte. Però el problema de tot plegat d'aquesta moció és el que Junts no explica, repeteixo, el que Junts no explica. Si ho fa sense fer pagar més a les rendes més altes, a les rendes del capital, a les grans empreses, ja no hi estem d'acord. Per què? Perquè el seu sistema fiscal, històricament contrastat, implica retallades, sabem què vol dir això, recordin-nos Artur Mas, privatitzacions i serveis públics pitjors. I la tercera raó són els fets. Junts vol venir aquí a fer-se passar pels defensors de la majoria social, però quan s'ha hagut de posar al costat de la gent treballadora, han triat un altre bloc. Faig una mica de memòria pels qui no recordin, no mocions, lleis. Quan s'han hagut de protegir famílies davant de desnonaments, han votat amb qui? Amb PP i Vox. Quan s'ha hagut de frenar trampes en el lloguer, han votat amb qui? Amb PP i Vox. Quan s'ha hagut de mantenir un gravamen a les grans energètiques que cobren un paston i al sistema financer, amb qui han votat? Amb PP i Vox. Quan s'han plantejat reduir la jornada laboral als treballadors, amb qui han votat? Amb PP i amb Vox.
Quan han intentat posar pals a les rodes, s'ha intentat posar pals a les rodes a les deslocalitzacions d'empreses, en qui han votat vostès? En PP i en Vox. Aquesta és la realitat que vostès volen blanquejar-se. Quan toca triar entre el poder econòmic i la gent, vostès trien sempre el poder econòmic. I acabo. Nosaltres estem a favor de mesures útils, indústria neta, amb incentius, ben dissenyats, salaris dignes, protecció de la pagesia, serveis públics, evidentment. Però no només, això és possible només amb una raó. Qui té més, que pagui més. I el seu sistema fiscal no és el nostre sistema fiscal. Nosaltres estem per la sobirania fiscal i per una fiscalitat justa. No es pot votar amb PP i Vox contra drets i després venir aquí a posar-se la jaqueta social. O estàs amb la gent a l'hora de votar lleis o estàs amb els de sempre. Moltes gràcies. Gràcies. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra el señor Martín Urriza.